No ho podem dir més clar. El referèndum ja l'hem fet I votat ja hem votat. Votar amb la il·lusió, amb l'esperança, amb el sentiment de flor de pell com a... Tenim l'obligació de defensar el mandat de l'1 d'octubre. Fa 5 anys vam defensar les urnes, ens vam organitzar clandestinament per aconseguir que no ens trobessin ni les urnes ni les paperetes a l'hora de votar. Vam dormir tot el cap de setmana a les escoles per evitar que les tanquessin per poder votar. I allò que vam començar fa 5 anys encara no ho tenim culminat I és important que cada 1 d'octubre sortim al carrer I ho recordem. El procés siempre ha estado en proceso y yo creo de que la gente está muy cansado de las políticas autonomistas del actual presidente de la Generalitat. Democràticament el poble va votar, vam guanyar I no s'està respectant I el govern no fa res. Es van tirant les castanyes al foc amb els altres I ningú fa res de res.